Tots els regidors de l'oposició de l'Ajuntament d'Esplugues han votat en contra de la proposta de l'equip de govern de modificar el crèdit del pressupost municipal en vigor. Aquesta modificació no suposava un augment de la despesa global, però sí de la transferència de crèdit entre partides per un import de 165.721 euros. Jo diria que allò que està bé, allò que s'ha de fer, s'ha de fer. Si vull lluitar per altres coses, doncs lluito, les plantejo i ens plantegem nosaltres a veure de quina manera actuem. No és de rebut tampoc que hagin dit que no han tingut temps per mirar-s'ho això. No han rebut cap proposta. Ja han vingut amb una idea clara perquè han parlat entre els grups de l'oposició entre ells, però ningú ens ha dit no, en lloc d'això poseu aquesta altra actuació, en lloc de que inversions feu això altre. No ens ho han dit, no? Per tant, em sembla poc seriós, francament, no? Els portaveus dels grups de l'oposició, tot i que no han explicat els motius en el punt corresponent, per indisposició d'alguns dels regidors del Partit Popular, sí que han aclarit el seu posicionament abans del torn de pregs i preguntes. Ens assabentem que hi ha 15.000 euros d'un pla de participació concret en menys d'una setmana del ple, no? I això és el que ens ha provocat una mica, a part de les inversions. Jo no estic d'acord que sota els auspicis de les polítiques socials se'ns intenti colar partides com 15.000 euros que van dedicades. Diuen que un pla de ciutat, però els que són gats vells en l'Ajuntament veiem aquí el típic pla de participació ciutadana de l'any abans de les eleccions. Doncs el que no pot ser és que s'abusi d'aquesta majoria simple que tenen, perquè al final no han d'oblidar una cosa, i em sembla que és important, és que la ciutat no només la fan ells, sinó que la fan ells, la fan els ciutadans i la fan la resta de representants públics. I si no hi ha consens, la ciutat no té futur. Els regidors de Convergència i Unió que van votar a favor del pressupost del 2014 també s'han negat a aprovar aquest punt. Jo crec que han de revisitar aquells pactes, mirar-se'ls del dret, del revés, llegir-se'ls bé i veure en què han fallat. És molt significatiu que tots els grups de l'oposició, tant els que estan a favor dels pressupostos i els que no, han votat en contra d'això. El ple del mes de juny sí que ha aprovat el dictamen proposant l'aportació a projectes locals en matèria de cooperació al desenvolupament l'any 2014.